L'obra La casa dels avis, de Vicenç Villatoro, ha resultat guanyadora de la 22a convocatòria del Premi Joaquim Amat Piniella, que es concedeix a una obra ja publicada. El premi, convocat per Òmnium Bages Moianès i l'Ajuntament de Manresa, vol reconèixer la millor obra narrativa de temàtica social contemporània publicada entre el setembre del 2020 i l'agost del 2021. El jurat ha triat l'obra de Villatoro, La casa dels avis, entre les tres finalistes d'enguany, entre les quals, a més de la guanyadora, hi havia Els nens de la senyora Slatin, de Maria Lluïsa Amorós, i Swing, de Rafael Vallbona. L'acte de lliurament, obert a tothom, serà el 23 de febrer, emmarcat dins de la Festa de la Llum, a l'Auditori de la Plana de l'Om. El lliurament del guardó serà precedit per la lectura dramatitzada de fragments de les tres obres finalistes del premi a càrrec dels actors de la companyia Els Carlins, Fina Tàpies, Laia Oliveres i Pere Font, amb l'acompanyament musical del saxofonista Joan Mas. Tot seguit, després de la lectura del veredicte, està previst una breu conversa de la periodista i presidenta d'Òmnium Bages Moianès, Anna Vilajosana, amb el guanyador. L'escriptor terrassenc Vicenç Villatoro s'endurà els 2.000 euros del premi i l'escultura del reconegut escultor manresà Ramon Oms. La casa dels avis és una obra difícil de classificar, però que l'autor defineix com a novel·la i forma part d'una ambiciosa trilogia, juntament amb Un home que se'n va i El retorn dels Bassat, sobre la migració i la identitat. I com és que tu decideixes començar...